es mi cole. A mí me encanta. ¿Sabéis por qué? Perquè cada matí al cole s'omple de nens, d'amics i de coses noves per aprendre. A la classe, els profes ens diuen bon dia a tots i després recem amb una cançó. A gift to you, es diu. We sing in English. També fem classes fora de l'aula. Tenim camps de futbol, unes pistes, poliesportiu i jardins supergrans, on podem fer esport, conèixer els arbres, observar els ocells i córrer, córrer fins que ens cansem. En clase trabajamos por proyectos, en grupo y aprendemos entre todos. Es una pasada, construimos robots que se mueven solos, tenemos un huerto, allí sembramos, regamos y vemos crecer unas verduras buenísimas. Els alumnes grans de cicles aprenen a cuinar-ho tot, estan estudiant per ajudar i cuidar les persones que ho necessiten. I per fi ja arriba l'hora de dinar, quina gana! No sé com s'ho fan els cuiners del col·le, però aconsegueixen que ens acabem tot el plat de verdures i aprenem a menjar bé i amb bona educació. En el col·le m'ensenyen a aconseguir una informació súper. Quan sigui gran, vull aprendre a fer pocions màgiques com els nois que van al laboratori del col·le. O descobrir animals tan petits, que no es poden ni veure. En casa me dicen que tendré que trabajar mucho para conseguirlo. Los profes nos dicen que llegaremos a ser personas fantásticas y haremos un mundo mejor. Metges, investigadors, músics, però de veritat, no com quan juguem o fem teatre. We love playing music. It's wonderful. Things at school. Sometimes we do them alone or together or with our teacher's help. Però voleu saber què és el millor del meu col·le?